Doncs si ens sembla, comencem. Bon dia a tothom i benvingudes al primer Cafè Prismàtic d'aquesta nova temporada. Avui tenim amb nosaltres a la Cristina Linares, de la Universitat de Barcelona i l'IRBio, investigadora de temes més marins, i la Judit Offinger del Departament d'Acció Climàtica, que és precisament el departament que ha fet la iniciativa d'aquests cafès prismàtic sota la plataforma Prismàtic, el propi projecte que coordinem des del CREAF. Sense més deteniment, passem a la Cristina, que us explicarà una mica tots els programes de seguiment. Com sabeu, aquest any els cafès prismàtics estan enfocats a la conservació i seguiment d'espècies. I avui començarà la Cristina amb aquests ecosistemes marins i després donarem pas a la Judit, que ens explicarà una mica més l'adaptació i aplicació d'aquesta evidència científica des de l'administració. Bon dia a tothom. Gràcies. Ai, sí? Se'm sent? Ara. Val. Bon dia, Verònica, bon dia a tothom. Gràcies per la invitació. Us passo a compartir la meva presentació. Mentre es comparteix la Cristina, us recordo que teniu el xat per fer algunes preguntes i també hi ha una opció a la barra inferior que es diu preguntes i respostes i allà també les podeu vehicular. Llavors, quan acabi la presentació de la Cristina i la Judit, se les puc passar a elles i podem fer una mica de debat. Merci. Es veu la presentació? Sí. D'acord. Jo soc una de les coordinadores del seguiment de la biodiversitat marina dels espais marins protegits a Catalunya i jo us explicaré una mica la visió científica de la necessitat d'aquests seguiments i hem triat, podria explicar-vos moltes coses perquè fem moltes coses, com veureu, però he triat alguns casos particulars perquè els puguem discutir. Jo em quedaré des de la visió científica, des dels resultats que obtenim, perquè ja la Judit, des de la seva vessant de la gestió, ja entrarà a la discussió dels resultats, de la seva aplicació. Clar, el principal problema que tenim amb la conservació marina jo crec que és, primer, un gran desconeixement i sempre anar una mica al darrere dels ecosistemes terrestres. Això ho podeu veure clarament amb aquestes dues gràfiques que us he presentat, però podríem agafar altres exemples. En la gràfica que veieu el percentatge d'àrea marina protegida fins al 2015 estava molt per sota de la superfície terrestre protegida. Sí que és veritat que en els últims 5, 6, 7 anys hem remuntat, hi ha hagut un augment molt important per diverses directives i per diversos convenis que sí que han accelerat aquesta protecció dels ecosistemes marins, però si veieu encara estem lluny d'aquest objectiu del 10% dels objectius d'AGI. També una altra cosa que posa molt evident, com anem en el tema de conservació marina, és si mirem la directiva Hàbitats. La directiva Hàbitats, en el seu annexe, té l'annexe 1, són hàbitats d'interès prioritari, i de tots els 198 hàbitats marins en tenim únicament 9 llistats marins, que representen un 5%. Clar, si hem de muntar tota una directiva d'hàbitats amb una xarxa de Natura 2000 sobre aquests hàbitats, sí que realment alguns són molt amplis, alguns són molt concrets, com les praderies de Posidònia, però aquí ja tenim un hàndicap important en el tema de conservació. Després, la importància dels seguiments. Per què és important fer un seguiment científic de la biodiversitat? Perquè és clau per la gestió dels espais. Necessitem saber el patrimoni que tenim, el seu estat i les amenaces, i necessitem donar als gestors, com la Judit, resultats per aplicar o emprendre mesures de gestió. El problema que tenim, i això són dades del MedPan, que és de la xarxa marina mediterrània d'espais protegits, és que hi ha molt pocs llocs on es duguin seguiments continus. Aquí és un estudi que es van fer sobre 52 espais i únicament un 37% tenia seguiments continuats. No vol dir que no hi hagin espais que tinguin algun tipus d'estudi, però seguiments continus al llarg del temps són molt pocs. I a Catalunya jo crec que som bastant pioners en aquest tema. I jo crec que la importància també de remarcar, tot i la desconeixença que us deia, la llarga trajectòria que hi ha d'alguns seguiments en alguns indrets concrets.
Clar, després tenim un repte, que això és a tots els espais, no és singular dels marins, però clar, en els sistemes marins tenim la singularitat que la feina de camp no és tan fàcil i tenim certes restriccions de temps, de logística, etc., de seguretat. Per tant, clar, hem de triar quins descriptors o indicadors triem, que seleccionem. Jo aquí us he posat dos dibuixos que són preciosos del Ton i Llobet i, clar, per representar-vos dos hàbitats singulars, dos ecosistemes que són els salguers de Posidònia i el coralígel. Però tindríem altres hàbitats. De tota aquesta biodiversitat marina hem de triar alguns, no perquè el seguiment no ho podem fer de tot, malauradament, sinó que hem de triar un llistat d'espècies. Aquest llistat d'espècies, al final el triem en funció de 3 criteris. Unes restriccions estadístiques, o sigui, tenim que tenir números per veure les tendències, avaluar significativament les tendències. Han de ser espècies abundants, persistents i que tinguin una mobilitat reduïda, que siguin visibles i fàcilment detectables i que siguin fàcilment identificables. Han de ser seguiments que, tot i que ho portin científics o ho portin tècnics, han de ser prou robustos i prou senzills per dur-los a terme. Clar, com estem a espais protegits, els mètodes han de no ser invasius i sobretot es basem en censos visuals, com veureu, o censos fotogràfics o de vídeo. Clar, tot això ens dona una llista bastant restringida d'espècies i hàbitats. Jo aquí us he posat el que fem dins el seguiment de la biodiversitat marina en els parcs naturals de Catalunya. O sigui, el que fem al Cap de Creu i al Montgrí, Medes i Baix Ter. Això és el programa que tenim ja començat des del 2000, anteriorment, però que vam recuperar de manera sistemàtica plurianual des del 2016 i veieu que, clar, amb aquestes restriccions, amb aquestes condicions, s'han triat uns certs indicadors. No hi són tots, evidentment, però creiem que són bastant significatius i bastant representatius. Tenim des de comunitats del medi litoral, que serien les que trobem més somes, les comunitats d'algues i garotes, els peixos, els grans arcàpodes, la Posidònia, el corall, les gorgònies, briozous, coves, indicadors de canvis climàtics i prospeccions per conèixer més el medi i aquesta etiqueta de nous indicadors per estar oberts a noves pressions o noves amenaces que veiem que apareixen en el medi. Aleshores, dins el seguiment de parcs es fa aquest seguiment de tots aquests indicadors utilitzant diverses metodologies i el que és important també recalcar és que ho fa gent que té molta expertesa i molt coneixement d'aquests hàbitats i espècies des de fa molt de temps. Jo crec que això també és important remarcar-ho perquè realment un aspecte que és clau en els seguiments i que jo crec que no es dona tampoc massa importància, però la té, és el coneixement de la biologia i de l'ecologia de les espècies i dels hàbitats. Un altre aspecte fonamental dels programes de seguiment, el seguiment és que són fonamentals per la gestió adaptativa dels espais protegits. O sigui, els espais protegits, i això ja entrarà la Judit, tenen uns objectius, es dissenya un seguiment, que és el que us he ensenyat ara, i de fet respon o no i dona idees del que està passant en aquest espai protegit. Potser ens hem equivocat des de la missió més científica o tècnica en els indicadors i n'hem de triar de nous. O sigui, ha de ser adaptatiu per tothom, per nosaltres també. Aleshores, he decidit començar per ensenyar-vos un seguiment que fem des de la gestió adaptativa de les Illes Medes. Es fa un seguiment anual, és una mica singular, és una part del que us havia ensenyat abans. És un seguiment anual de 3 indicadors, que són gorgònies, briozous i coves submarines, perquè són indicadors de la freqüentació de busseig. Aquí jo us he posat unes dades que són dades del Ramon, del director del parc, bàsicament amb els números d'immersions que tenim a les Illes Medes. Bàsicament, com tots sabeu, o la majoria pot saber, és un espai molt petit amb una intensitat d'ús per al seu valor patrimonial i per la singularitat de les comunitats i la seva bellesa que atreu a molts bussejadors. Per tant, una part del seguiment està dedicat a avaluar l'efecte dels escafandristes, dels bussejadors, en cada un d'aquests punts de busseig. Jo us he posat aquest exemple de la gorgònia vermella, però ja us he dit, ho fem amb briozous i coves, perquè aquesta és una espècie que portem estudiant durant dècades, l'hem estudiat a diversos parcs de la Mediterrània. És una espècie molt bona indicadora, però és una espècie de dinàmica poblacional lenta
i, per tant, molt sensible a les pertorbacions. A les medes, diferents estudis ja havien indicat que aquesta pressió de busseig en certs punts era excessiva per la sostenibilitat, per la persistència d'aquestes espècies, però a altres llocs havíem començat a veure l'impacte del canvi climàtic en aquestes comunitats. Per sort, Medes és un lloc relativament fred de la Mediterrània i que té el Ter, que també li aporta nutrients, semblava un punt més resistent. I, per tant, únicament el seguiment es basava en veure l'efecte dels submarinistes, si tenien un efecte positiu o negatiu sobre les comunitats. Això es fa amb un seguiment poblacional, com el que fem amb altres espècies, i el que sí que vàrem veure, malauradament, és que aquí us he posat dues gràfiques de temperatura, una del 2016 i una del 2017, per ensenyar-vos que, clar, jo crec que aquest exemple és un clar exemple de la necessitat d'adaptació al canvi climàtic. Estàvem en un espai relativament fred, on hi havia un entorn, un règim tèrmic fred que ens protegia d'aquestes onades de calor que havíem vist en altres espais de la Mediterrània i, malauradament, des del 2016-17 comencem a patir aquestes mortalitats per temperatura. Aleshores, ens passa això, vull dir, comencem a tenir colònies afectades pel canvi climàtic i, per tant, tenim una interacció, ens apareixen una nova pressió. Tenim la mortalitat que ja havíem detectat per busseig anteriorment, en estudis anteriors, en seguiments anteriors, que era del voltant del 6%, i en aquest període amb mortalitat del canvi climàtic augmenta la mortalitat. Augmenta la mortalitat per desaparició de les gorgònies, que són les que atribuïem als escafandristes, i per mortalitat total, que és la que normalment és naturalment baixa, però que aquí s'havia doblat. El que sí que també hem pogut veure amb aquest seguiment és que, clar, tenim un impacte molt important del canvi climàtic, que evidentment això no és culpa dels submarinistes, però què passa? Que causa que les gorgònies siguin més vulnerables. I, de fet, el que hem vist és que les gorgònies que estan sanes, que no estan impactades pel canvi climàtic, tenen una taxa de mortalitat al voltant del 6%, però les que estan molt afectades tenen una mortalitat del 9%. Això ens ho ha dit seguir aquestes gorgònies, aquestes poblacions, amb parcel·les fixes, combinant-ho amb quadrats a l'atzar. Aleshores, clar, això és un resultat que s'ha d'incorporar a la gestió. També nosaltres dins el seguiment fem metodologies molt senzilles, però que després intentem aplicar aproximacions com una mica més complexes, com aquests models de viabilitat de poblacions, que bàsicament ens diuen el mateix, que amb el busseig ja teníem un impacte important i que les poblacions, sobretot més somes, perquè aquí estem parlant de poblacions que estan molt somes, les de menys fondaire, les de més fondària estan lliures del canvi climàtic i de menys intensitat de busseig. Per tant, estan en un millor estat de conservació, però les altres no. Aleshores, clar, quan hi ha aquesta interacció busseig-canvi climàtic, les tendències poblacionals són diferents i és quan realment hi ha un declivi més important. Aleshores, això seria un exemple d'un seguiment anual que es fa a les mateixes parcel·les, a les Illes Medes, en diferents punts de busseig. Un altre tipus de seguiment que dona, i aquesta com potser la visió més negativa d'un espai protegit com les Medes, però hi ha altres espècies indicadores que resulten favorides, vull dir que realment, per exemple, les Medes a nivell de peixos estan molt bé. Després ja veurem si s'està molt bé o no, però realment hi ha altres indicadors que ens mostren altres coses, per exemple, com els peixos vulnerables a la pesca. Això és un seguiment que es fan amb censos visuals, que es fa des de fa molt de temps i que ens dona una idea. Aquests seguiments es fan en diferents zones, amb diferents nivells de protecció de les medes, amb diferents nivells de protecció de cap de creus, i sí que ens dona una idea de que les zones més protegides tenen una biomassa de peix més elevada, però sí que, per exemple, si mirem contrastadament la biomassa de peixos que tenim a Medes i la biomassa de peixos que tenim a cap de creus, és molt diferent, perquè l'eix de les IC, si veieu aquí, l'eix de les IC és molt diferent. Aleshores, són indicadors que ens serveixen utilitzant la mateixa metodologia per veure diferents espais
entre espais i dins dels espais les diferents figures de protecció i veure si aquestes figures de protecció realment es compleixen o no. Aleshores, una cosa que també havíem vist, que això és un estudi que es va fer en base amb dades de seguiments anteriors, era de dades de 15 anys, és que, clar, el missatge era que també llocs petits com les Illes Medes hi havia ja s'havia superat la capacitat de càrrega de tenir, per exemple, espècies com l'anfós, Epinophilus marginatus, o com el sarg soldà, el sarg imperial. Vull dir que són espais que han funcionat bé per peixos i hem arribat a la capacitat màxima de càrrega. Però, per exemple, altres espècies, també aquests indicadors que ens diuen que altres espècies més mòbils com la dorada, potser aquestes reserves marines, aquests espais protegits tan petits, no són suficients per garantir la seva protecció. Aleshores, clar, és això del que us deia la importància dels descriptors i potser de diferents biologies i coneixent la biologia i l'ecologia de les espècies. Aleshores, clar, una altra lliçó presa que vam aprendre amb el seguiment durant molts anys és que, clar, està molt bé tenir molts peixos, està molt bé tenir molts meros, però potser són incompatibles amb les llagostes. Això són dades del seguiment de llagostes, això sí que seria dins de les Illes Medes i, com veieu, hi ha una reducció molt important de la seva abundància. Això per què és? És perquè no funciona la reserva? No, és perquè realment aquí tenim un problema de mobilitat d'una espècie que és molt mòbil, que se'n va fora i per tant quan està fora no la protegim i que quan està dins potser té unes taxes de depredació molt elevades perquè hem conservat una espècie en lloc, o sigui, perquè hem garantit que hem arribat a la conservació d'una espècie com és el mero molt emblemàtica però que potser és incompatible amb una altra espècie. O sigui que tot no és tan fàcil, no tot pot augmentar i no tot podem esperar resultats positius. Jo crec que això són bones lliçons per tenir-nos, per què esperem quan creem una reserva o una àrea marina protegida. Altres coses que jo crec que són interessants, que això sí que és un seguiment que es fa normalment a tots els parcs de tota la Mediterrània, és aquest seguiment de garotes i algues. Per què? Per el que veieu aquí en aquesta. Quan nosaltres conservem les poblacions de peixos dins les àrees marines protegides, aquestes controlen les garotes, els erissons de mar. Els erissons de mar, sobretot Paracentrotus lividus, és un herbívor molt important. Si tens una sobrepoblació d'erissons de mar, com en aquesta fotografia, fora de les reserves on ja no tens el control per peixos, què pots arribar a tenir? Aquests deserts submarins. Aquests deserts submarins que són ecosistemes molt simplificats si ho comparem, per exemple, amb aquests boscos d'algues del gènere Cistoseira. Cistoseira sensulato perquè ara ha canviat el nom. Per tant, un dels seguiments més importants que fem, que jo crec que és bastant rellevant, és aquest seguiment de les garotes, de Paracentrotus lividus en aquest cas, i veure com el control per als peixos dins de les reserves marines que no es poden pescar arriben a controlar aquestes poblacions de garotes i com fora no les controlem. També podem veure episodis com en aquest any, com a l'efecte del 2008, del temporal del 2008, o com ara estem mirant l'efecte del temporal Glòria. Aquests seguiments llargs, continuats, ens permeten veure també l'impacte dels esdeveniments aquests climàtics extrems que cada vegada són més freqüents, malauradament. Aleshores, fent censos molt fàcils de garotes, amb cinta mètrica o algues en quadrats, podem tenir una idea de com dins de les reserves podem tenir més boscos d'aquestes algues madures, d'algues brunes, del gènere Cistoseira, i com fora de la reserva tenim comunitats molt més simplificades per a l'efecte de la sobrepastura dels erissons. Per exemple, això és una comparació entre el que trobem en el Montgrí i en el Cap de Creus. I clar, aquí el que veiem és que mentre al Montgrí sí que tenim comunitats d'algues erectes ben desenvolupades perquè el control de la pesca està molt ben... O sigui, hi ha un control, hi ha peixos que controlen els erissons i per tant hi ha una garantia de mantenir aquests boscos algals. A Cap de Creus en alguns llocs ja no ho veiem. A Cap de Creus, per exemple, tenim més llocs d'aquests blancalls o deserts submarins dels que ens agradaria. Aleshores, això també és un altre resultat per posar en la comparació realment de les mesures que es fan en els parcs.
Un altre dels ecosistemes o de les comunitats que perquè són molt abundants i perquè després tindrem un pes molt important, com veureu, a la xarxa Natura 2000, és el seguiment de les praderies de Posidònia oceànica. Clar, això és un seguiment que es fa molt de temps per al grup del Javier Romero de la universitat. És un seguiment que des de MEDES fa molt de temps i al Cap de Creus s'ha incorporat també més tard. Es fan diferents aproximacions, una més quantitativa, dades de densitat, cobertura, i una més qualitativa a nivell extensiu. Clar, penseu que sempre en els seguiments tenim aquest balanç de que mirem una cosa molt concreta amb un esforç de mostreig molt gran o tenim una visió global molt gran d'un espai, però després potser ens perdem coses. Sempre és un compromís i és cert que és difícil dissenyar quan dissenyes seguiments. En aquest cas, per exemple, us mostro els resultats de l'any passat. Es fan un seguiment amb les mateixes metodologies de densitat i cobertura de feixos en estacions superficials a 5 metres i en estacions profundes a 15 metres. Al final, el que ens dona és com estan aquestes praderies i si realment s'ha de fer quina diagnosi hi ha. En general, amb les praderies el que sí que es veu és una estabilitat molt gran a nivell general. Sí que després pots anar punt per localitat. Per exemple, una de les coses que es treuen i sobretot també basant-se en el coneixement que s'ha tingut durant molts anys és que podem relacionar els valors de densitat i cobertura i dir, en base a uns valors de densitat i cobertura, quin és l'estat de les praderies en cada punt. I es fa una diagnosi. Si està molt bé, si és moderat, si és dolent. I, per tant, vull dir, això són eines, resultats que es donen als gestors on després prenen mesures o no que es puguin prendre per realment, sobretot en les que no estan tan bé com esperaríem, prendre les mesures que siguin adequades. No sé com vaig de temps, però ja vaig acabant. 2 minutets, Cristina. Perfecte, acabo. Clar, això us he dit, això us he mostrat exemples de MEDES i Cap de Creus. Això són 2 parcs. Això també us ho explicarà millor la Judit, però clar, ara tenim que en aquest últim seguiment no únicament fem el seguiment dels parcs, sinó que introduïm els espais marins protegits de la xarxa Natura 2000 marina. I aquí hi ha 13 espais que veieu en el mapa. Clar, en aquests 13 espais estan inclosos 2, que ja hem parlat, Cap de Creus i Montgrí, MEDES i Baix Ter, però clar, n'hi ha molts nous. Clar, el repte quin és? Integrar aquest nou seguiment en aquesta xarxa tan gran dintre també de programes que ja estiguen engegats dins del departament, com el CICEBio, el Seguiment de Biodiversitat de Catalunya, etc. O sigui, entrar al seguiment marí dins d'aquestes plataformes. Aleshores, el repte que tenim és que, clar, tenim 13 espais molt diversos en tamanys, molt petits des del massís de l'Albera i molt grans com el Delta de l'Ebre i també molt diversos en els hàbitats i espècies que tenen. Per tant, això és un repte. El que es va dissenyar des del departament i que duem a terme aquest any és que, en base a tot el coneixement que es tenia previ, es van dissenyar uns indicadors, fanerògames, peixos, coral·ligen, i aquests es seguiran dins aquests espais una vegada durant aquest programa de 4 anys. O sigui, tindrem una foto, que és el que necessita Europa o és el que demana Europa als països vinculants, en què en direm quin és l'estat de conservació de les espècies i els hàbitats i veure si realment després tindrem mesures de gestió. Tot això ho farem en base al nostre coneixement que tenim del que hem adquirit, del que hem adquirit amb els espais que hem fet actualment. Però és això, és el repte d'ampliar escales i del que es pot o no es pot fer per donar realment aquesta necessitat que tenen els gestors. I jo acabo aquí, jo he presentat un seguiment i moltes dades de molta gent i, alguns segurament m'he deixat algú, però jo crec que els importants segurament sí que estan i res, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Cristina. Doncs, si us sembla, passem a la Judit, que llavors ella traslladarà tota aquesta evidència científica que ens ha presentat aquí la Cristina, que no és poca, com podeu veure, i una mica ens explicarà com ja això s'està aplicant en la gestió de les zones marines de Catalunya. Quan vulguis, Judit, perfecte. Es veu bé?
Es veu perfecte. Si teniu alguna pregunta, us recordo que la podeu vehicular a través del xat o del preguntes i respostes i llavors jo quan acabi la Judit els hi traspasso a elles i que la contestin, ¿vale? Merci. Jo, abans de res, us volia donar les gràcies per convidar-me a aquesta jornada amb la Cristina, que és, vull dir, que és un plaer i sempre ho fa perfecte. Doncs una mica això. Com entomem la idea que he plantejat una mica per aquesta presentació era en base a aquestes dades de seguiment, com nosaltres agafem aquesta informació que ens donen els científics i la utilitzem de la millor manera possible per prendre decisions de gestió. Llavors, us volia posar aquí els dos exemples amb els que estem treballant actualment. Un és el PRUC de la Reserva Natural Parcial Marina de les Medes, que ja està aprovat i que vam modificar amb aquest plantejament, i el PRUC de l'àmbit marí del Parc Natural del Cap de Creus, que és un projecte amb el que estem treballant ara des de fa temps, i una mica el repte aquest que comentava la Cristina de l'ampliació del seguiment a tots els espais marins protegits de Catalunya. Una mica perquè veieu en el cas del PRUC de Medes, el PRUC de Medes es va aprovar el 2008 amb un plantejament com molt estanc, en el que hi havia un màxim d'immersions per dia a tota la reserva. I veiem que teníem problemes de conservació en alguns indrets, una mica el que comentava la Cristina, i vam sacsejar una mica el plantejament que teníem i vam dir, com ho podem fer? Doncs vam dir, potser el que hem de fer és uns màxims per cada zona, en funció de quins hàbitats i quines espècies trobem i que puguin ser més afectades per l'activitat de busseig. El 2017 vam aprovar la modificació i va ser la primera vegada a Catalunya que vam aprovar un pla de gestió d'un espai protegit a partir d'un model de planificació adaptativa o de gestió adaptativa, en el que ja estableix normativament que cal revisar de forma periòdica, a partir de les dades de seguiment anuals, quin és el màxim d'immersions que té cada zona. Això ens garanteix prendre decisions de forma objectiva i de forma solvent. A partir de les dades de seguiment també hi ha un consell científic que valida aquestes dades, però que per primera vegada fem un model molt més àgil, que fins ara la normativa sempre ha sigut molt estanca. Una mica això, com ho fem? Fem aquest seguiment que fan els científics, que ens fan anualment. A partir de les seves conclusions plantegem quina és la millor manera de gestionar-ho, com podem prendre aquestes decisions i quina és la manera més encertada, i veiem una mica quines són si aquestes decisions són encertades o no són encertades, tornem a fer el seguiment una mica en aquesta roda. Aquí el que falta una mica, que és el que hem introduït també, és el tema de la participació pública, perquè fins ara també era una cosa molt entre els científics i nosaltres. Ells veien una cosa, nosaltres preníem una decisió una mica aliens a la realitat de les empreses o de les persones que són usuàries de l'espai. Doncs hem introduït no només aquesta gestió adaptativa, sinó també escoltant una mica quines són els neguits de la gent que treballa i que viu en el territori i com podem corresponsabilitzar-nos i fer una millor gestió entre tots. No només de dalt a baix, sinó a tots els nivells. En el cas concret de Medes, una mica el que us comentava també la Cristina i jo ara us comentava, tenim diferents zones de busseig, seria cada zona d'immersió amb unes boies vinculades i llavors fem una sèrie de seguiments a diferents indicadors per veure. Bàsicament, els indicadors que ens comentava la Cristina, veig que aquí, perdoneu que m'he deixat coves, però en principi vam introduir els indicadors de busseig i també vam introduir la resta d'indicadors perquè, lògicament, on no teníem espècies, diguéssim, que ens preocupessin especialment perquè no estan gaire afectades per l'activitat de busseig, doncs era important tenir en compte altres indicadors perquè si no teníem cap mena de problema de conservació en aquests indrets, podíem prendre decisions de gestió en un sentit o en un altre. Llavors, en base a aquests indicadors, que aquí ho he simplificat, el seguiment és molt més extensiu i treu unes conclusions
molt importants i molt de detall en cada punt, però una mica per simplificar-ho, hem fet aquest codi de colors i hem plantejat una mica quin és l'estat de conservació, si ha millorat el seu estat de conservació, ha empitjorat o es manté. I a partir d'aquí plantegem si augmentem o disminuïm el número d'inversions. La idea que estableix el PRU, que es va establir el PRU, que era que si detectàvem un pitjor estat de conservació, reduiríem les inversions cada any i si durant 4 anys seguits detectaven que les poblacions havien millorat, podíem plantejar un augment de les inversions en determinades zones. Això es va aprovar el 2014 i ara feia els 4 anys i vam plantejar la possibilitat d'augmentar en alguns indrets. I una mica aquest seria com les conclusions. En els llocs on hem vist que hi ha un bon estat i que, per tant, no hi ha comunitats que ens preocupin, les hem augmentat. En altres hem disminuït i en les que hem detectat que hi ha un problema de conservació important vinculat bé al canvi climàtic o bé a aquesta sinergia del canvi climàtic i el busseig. Aquí una mica hem fet un parèntesi en el cas dels briozous perquè, tot i que ens donava mals resultats, és una espècie que per la seva pròpia dinàmica no ens acaba d'encaixar, no ens acaba de donar, en el seguiment no ens acaba de donar prou bon resultat perquè no hi ha una població prou estable i té una dinàmica que no ens acaba de donar la informació que necessitem i, per tant, tot i que el seguim, l'hem extret una mica de l'equació de les decisions, una mica. Una mica llavors de conclusió, això perquè veieu una mica dins de la reserva com quedaria, tenim aquestes zones que són les que més ens preocupen, zones en les que hem plantejat la reducció i les zones on augmentaríem, que acostumen a ser zones més somes i on hi ha bones poblacions de peixos, algues, etc. Aquí una mica el mateix, perquè veieu des que ho vam aprovar com hem anat avançant. Ho vam tramitar l'any 2020, el primer any que ha funcionat és 2021 perquè sempre treballem, diguéssim, amb dades de seguiment de 2 anys abans, l'any concret per la reducció del següent any, una mica, que són els tempos que necessitem una mica per poder treballar. Fins aquí una mica l'exemple de les Illes Medes. Jo crec que aquest ens ha ajudat molt perquè ens va trencar la manera de fer i ens va establir un nou model. I a partir d'aquí, ara que estem treballant amb el Bruc de Cap de Creus, vam dir que ara hem de fer un pas més, no només centrar-nos en una activitat concreta, sinó plantejar que la planificació ha de ser adaptativa en tots els sentits. I llavors vam plantejar com uns eixos principals de regulació, és treballar molt en planificació adaptativa, el concepte de sensibilització i corresponsabilitat amb els objectius de l'espai. Hem d'aconseguir que tothom que va a l'espai, no tothom, la majoria, perquè sempre hi ha algú que no, però que la majoria de gent entengui que és un espai protegit i que hem d'aconseguir mantenir aquest espai en bon estat de conservació. No és una decisió únicament de l'administració, no ha de ser una cosa consensuada. Com ho podem fer? Treballant també amb el concepte aquest de marca de parc, com una eina que ens pugui donar un impuls social i econòmic al territori. També volíem anar una mica copiant el model aquest de Medes, que les reserves naturals parcials marines del Cap de Creus siguin llocs d'excel·lència a nivell de conservació, que puguem veure diferències significatives importants i que aquests gràfics que ens ensenyava la Cristina cada vegada s'assemblin més entre les reserves del Cap de Creus i la reserva que hi ha a Medes. El tema de la protecció de les fanerògames marines i la millora de la vigilància, que és un dels temes que també amb la participació ha sortit de forma reiterada, que és important millorar-ho. Em centro bàsicament sobretot en el tema aquest de la planificació adaptativa. La planificació adaptativa ens ha de permetre el que comentava abans, que tinguem capacitat de que tant les normes com les altres mesures puguin ser revisades i actualitzades de forma àgil. El sistema normatiu català i espanyol és molt garantista. Tenim processos molt llargs en el que tothom hi ha una consulta pública prèvia, hi ha una participació pública, hi ha una informació pública, informes per sentir. Llavors, està bé perquè és molt garantista i no pots fer normes perquè et vingui a tu de gust,
però també ens encotilla molt i fa que que aprovar qualsevol norma se'ns allargui en 2 o 3 anys. Doncs el fet de tenir una planificació adaptativa ens permet tenir aquesta agilitat per tenir cintura amb el que ens anem trobant en el dia a dia. Per tant, cal adequar la regulació de les activitats. És important i fonamental que adequem la regulació de les activitats antròpiques a la capacitat que té el medi. No podem permetre que en els nostres espais protegits, enlloc, però sobretot en els nostres espais protegits, que estiguem perdent les nostres poblacions o que tinguin un empitjorament de l'estat de conservació degut a activitats antròpiques. En la mesura que puguem, ho hem de revertir. Per això és necessari un seguiment detallat i acurat dels indicadors, tant de l'estat de conservació del medi com de les activitats antròpiques, i poder vincular els dos tipus d'indicadors. I el que comentava abans, de fer partíceps i la participació, la cogestió i la corresponsabilitat de tothom que és usuari de l'espai. Un dels plantejaments... Judit, perdona, tenim 2 minutets? Ho intento. Una mica un dels plantejaments que teníem és el tema de les fanerògames marines. És un tema que a tothom li preocupava molt i hi havia aquell mantra de que les embarcacions generen un impacte sobre les praderies i, per tant, hem de posar boies a tot arreu. Doncs una mica el seguiment ens va trencar una mica aquest mantra que teníem i ens va dir coses diferents. Ens va dir que els camps de boies ara mateix no estan ben posats i que, per tant, generen certs impactes, que les embarcacions petites generen una pressió sobre la praderia però no detectem impactes importants a la praderia, i sí que ho veiem amb les embarcacions grans. Llavors vam dir, home, doncs si sembla això, potser hem d'oblidar-nos de posar boies a tot arreu i hem de fer un seguiment una mica més acurat per veure quina és la millor manera de gestionar-ho. Doncs el PLUC amb això el que planteja és que en general es pugui permetre el fondeig lliure, es plantegen 3 camps de boies experimentals, Cala Rostella, Cala Guillola i Cala Tavellera, i 3 zones de no fondeig, que serien Cala Murtra, Cala Jugadora i Cala Galladera, de manera que fent seguiment en aquests espais i comparant uns amb uns altres puguem tenir dades concloents en uns anys per veure si ho estem fent bé o hem de revertir una mica les decisions preses. El que sí que el seguiment ens deia és que les embarcacions grans sí que generen un impacte i, per tant, això ho havíem de limitar, i el que es planteja és que aquestes embarcacions no puguin fondejar a menys de 25 metres, que seria la profunditat a la que trobem hàbitat de Posidònia. Fins a 25 metres serien les profunditats òptimes, i això va acompanyat d'altres mesures, com que els abalisaments han de ser de baix impacte, que hi hagi una retirada de morts convencionals que trobem a l'espai o que puguem fer una sol·licitud de concessió del domini públic. També plantegem altres mesures adaptatives, com el tema si cal, el tema d'establir un màxim d'immersions per zona o simultàniament, l'establiment de talles mínimes per a espècies que es pesquen o vinculades a la talla de primera maduresa, l'establiment de backlímits per a aquelles espècies que ens preocupen o inclús que alguna espècie no es pugui pescar, etc. Una mica aquest és el plantejament que estem fent amb el Club del Cap de Creus. Us el volia simplement fer uns apunts. Estem treballant i en breu farem la part de participació pública ja una mica amb una proposta de l'administració en aquest sentit. I llavors, una mica per acabar, el tema que per fi hem pogut aconseguir que tots els espais marins protegits de Catalunya tinguin un mínim de seguiment. Ha sigut un repte. Jo crec que el seguiment del Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter i el del Cap de Creus és un seguiment important que fa molts anys que fem, de forma més o menys constant. Jo crec que des del 2002 en els 2 espais i a les Medes des de molt abans, i era important poder tenir un mínim de seguiment en els espais, a la resta d'espais marins protegits. I aquí us he posat el mapa. Les ratllades i puntejades no seria perquè són espais de gestió estatal, però sí per la resta d'espais. I ara una mica aquest és el nostre repte a dia d'avui. Vam fer aquesta feina una mica d'intentar plantejar quines estacions i quin per cada tipus d'espai, i l'objectiu és aquest, que durant aquests 4 anys tinguem almenys una primera dada
i que això es pugui anar repetint en el temps, igual que la resta de seguiment, amb l'objectiu tant d'integrar totes aquestes dades en els repositoris de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, el Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya o el GBIF, que aquesta integració ens permeti actualitzar les bases de dades de xarxa Natura 2000, fer els formularis normalitzats de dades i la inclusió en els informes d'aplicació de la directiva, que s'hi puguin incloure, com dèiem abans, en el CICE Bio o en l'indicador del Living Planet Index de Catalunya i prendre decisions informades. Ara mateix es fan informes o es prenen determinacions de gestió en aquests espais i ho fem una mica cegues. Aquest seguiment ens permetrà poder-ho fer informats amb dades importants de l'estat de conservació dels nostres espais. I una mica fins aquí. Moltes gràcies, Judit. La veritat és que heu presentat un cas molt que evidencia aquesta connexió necessària entre la recerca que s'està fent de diferents àmbits de la conservació de les espècies, en aquest cas dels ecosistemes marins, i com si va de la mà de la gestió i la planificació és molt més òptims els resultats, i com dèieu, hi ha grups de treball, hi ha gent darrere de tota aquesta connexió que al final reforça aprendre coses que sí que estan funcionant o dir, això, ara també ho parlava amb la Judit i la Cristina, hi ha coses que les estem fent i les estem fent així, però ens ajuda l'experiència a veure si això és el més correcte o després poder aprendre si podríem haver-ho plantejat d'una altra manera. Justament és el que ens aporta aquesta connexió amb la ciència i que també uns aprenen dels altres. Llavors, si us sembla, dono pas a les preguntes, que ja en tenim un parell. La primera és d'en Leonardo Bejarano, que ens explica que és molt interessant l'explicació i té un dubte que va per les dues. Pregunta, per aquelles àrees marines protegides que la gestió és competència estatal, també fan servir aquest model de presa de decisions seguint seguiments científics? Ho sabeu? No, ara mateix jo crec que no ho estan fent. De fet, aquests espais són espais molt grans i tot just ara estan treballant. Sí que han començat a fer seguiments, estan implementant seguiments amb Malio, sobretot, però jo crec que aquest model de planificació adaptativa no l'estan implementant encara. Sí que és veritat que els hi agrada. Jo crec que és un model que en la mesura que es pot fer agrada perquè tothom necessita una mica de marge, no? I el que dèiem abans, les normes encotillen, però que jo sàpiga ara mateix no l'estan aplicant. Sí, de fet, jo diria que això, que el que dèiem, que és que hi ha molts pocs espais que tinguin programes de seguiments tan complets. Una cosa que sí que fan molts llocs, seguiment de peixos, però igual es fan durant uns anys, 2 o 3 anys i es deixen de fer i potser hi ha dades d'altres seguiments, però no integrant tanta informació com el programa de seguiment que hi ha a Catalunya. Moltes gràcies. Doncs us passo una altra. Ens pregunta en Miguel Ortega, diu que de cara al 2030 l'estratègia de biodiversitat europea planteja que un 30% de la superfície marina estigui incorporada en les figures de protecció. Sabeu on som a Catalunya? Es preveu algun tipus d'ampliació? Estem en aquest 30%? La pregunta del milió. Ara mateix no estem treballant amb aquest plantejament. Això, des del Ministeri sí que s'està treballant molt amb això. De fet, tots aquests espais tan grans venen una mica que s'han fet una mica... Per això, quan els espais són tan rectes, s'han fet una mica sobre el paper i s'ha anat amb aquest plantejament. Ara mateix a Catalunya el repte que nosaltres ens hem plantejat des de la gestió, està clar que hem d'anar cap a aquest objectiu, però era sortir una mica dels espais marins protegits de paper, que era el que teníem. Nosaltres també els vam fer una mica sobre paper, ens mancaven dades. De fet, quan vam començar a dissenyar com seria el seguiment, dèiem, ostres, que aquest hàbitat no sabem si és o no hi és en aquest espai. Doncs ara el nostre repte és una mica poder fer una gestió una mica més activa en aquests espais i a partir d'aquí veure què ens cal, quins hàbitats no són prou representatius, si no hem escollit espais prou representatius per a aquest hàbitat, necessitem ampliar per aquí o una mica aquest seguiment ens ha d'ajudar a prendre aquest tipus de decisions si és que finalment les hem de prendre.
posar una mica les primeres pedres, que suposo que també va en relació de la creació de l'Agència Natura, no? I que dona una mica impuls a totes aquestes polítiques ambientals. Tenim una altra pregunta en relació a pressupostos. Es destinen a aquestes tasques d'avaluació o com funciona? Quin és el pressupost? El pressupost fins ara eren uns 100.000 euros l'any, els dos parcs, i ara l'hem ampliat, i us ho dic de memòria, em sembla que no arriba a 700.000 als 4 anys, 600 i pico mil euros, una mica, més o menys. Molt bé. Tenim una altra pregunta que justament jo també l'estava pensant i és per, no? Al final les xarxes de seguiment es necessiten moltíssimes dades. Es preveu fer-ho a través de ciència ciutadana o ja s'està fent o només es fa a partir de tècniques i tècnics? Una miqueta. Bueno, el nostre departament i la nostra direcció general especialment treballen molt en temes de ciència ciutadana. De fet, una mica com comentava la Cristina, els marins sempre anem una mica a remolc i a terra se'n fan. Vull dir, segurament molts dels que esteu aquí participeu, el SOC o altres seguiments amb ciència ciutadana. La idea és implementar seguiments de ciència ciutadana, però que no substitueixin els que es fa a nivell científic, sinó que busquem la manera de complementar-los. Llavors, s'està treballant en aquest sentit. Això ho porten uns altres companys, però una mica sí que s'està treballant amb això, d'implementar una mica. El nostre objectiu seria implementar una mica una xarxa de seguiment, similar al que podria ser el SOC, que pugui ser complementari al que es fa des del seguiment científic des de la universitat. Una altra de les preguntes que també ens ha fet la Montse López és si amb aquest seguiment a través de la ciutadania s'està plantejant fer-ho, per exemple, amb concursos de pesca recreativa o persones en aquest sentit. Si no tinc mal entès, per exemple, l'Institut de Ciències Marines sí que té un projecte de Gorgònia relacionat una mica amb la captació de dades a través dels pescadors que estan en aquells territoris. No sé si des de l'administració s'estan agafant aquestes dades, si ens podeu fer 5 cèntims, o Cristina, potser des de l'IRBIO teniu algun projecte d'aquests de ciència ciutadana? Nosaltres en programes de ciència ciutadana participem activament i som membres dels observadors del mar, o sigui, en diferents subprojectes, i en aquest sentit s'implementen coses bastant similars. Vull dir, estan treballats, o sigui, es proposen indicadors trets de la metodologia científica que siguin prou robustos perquè es puguin utilitzar per la presa de decisions. Això sí. I després, clar, el que no he entès molt bé el dels pescadors, vull dir, això és una mica un tema diferent. Ara ha concretat la Montse que és si es preveu fer seguiments amb totes aquestes dades de l'impacte que fan algunes activitats com la pesca recreativa. En principi, clar, els indicadors escollits es fan, una mica per l'indicador de peixos, la idea és creuar, fer el seguiment per veure quin és l'impacte tant de l'activitat de pesca professional com de la pesca recreativa. També una mica, això que comentaves, que des de l'Institut de Ciències del Mar, la Direcció General a veure si em sé el nom, de Política Marítima i Pesca Sostenible, perdoneu, com que ha canviat, estan treballant amb l'ICAT Mar i estan fent molts estudis de seguiment també d'activitats de pesca recreativa, de pesca professional, dels concursos també, perquè els concursos estan obligats a donar dades. I, per tant, nosaltres també treballem amb ells i compartim dades. Per tant, el que dèiem abans, la universitat fa el seguiment científic dels indicadors de conservació, diguéssim, però llavors els creuem amb les dades de busseig en Amedes, amb les dades que ens donen des de la Direcció General de Pesca, amb dades pesqueres, etc., per poder... Si no sabem com es desenvolupen les activitats antròpiques, no les podem gestionar. Llavors, és l'altra pota que ens cal per poder prendre decisions. Amb els seguiments que fan des d'altres institucions, en aquest cas l'ICAT Mar, la idea és que puguem creuar-ho amb les dades de seguiment nostre.
Sí, la idea d'això dels indicadors i a quines preguntes i quines pressions responen és això, el seguiment de peixos vulnerables a la pesca precisament és l'adreçar a la pesca professional però la pesca recreativa. I el seguiment d'orotes també és una mesura indirecta, si realment hi ha un control o no de la pesca. I tot el que diu, clar, això és un seguiment, és una visió, unes dades i clar, això l'important és després saber-ho creuar amb els diferents grups de recerca i les administracions, perquè, clar, no ho podem fer tot. De fet, si feu una petita cerca a la plataforma del Prismàtic, que us recordo la web, aquí una mica d'espoiler, de pressió, que és www.prisma.altatic.cat. Allà hi ha una fitxa que, per exemple, el CEAP va publicar sobre com els concursos de fotografia submarina ajudava a aportar dades per aprendre una mica i entendre com funcionen les relacions de peixos amb les reserves marines. Llavors, ja va una mica en aquesta línia d'incorporar les persones que estan en el dia a dia en contacte amb el mar més enllà dels experts en ciència, que poden aportar dades i es poden aprofitar després per fer aquests seguiments. Una altra pregunta, Cristina, que et fan... Perdona, que t'he tallat. No, que només també volia, en temes de ciència ciutadana, clar, vull dir, jo hem parlat dels bussejadors i de l'impacte dels bussejadors, però els bussejadors, de fet, són claus també per donar dades. Nosaltres hem descobert coses basades en la informació que ens han donat els guies dels centres de busseig que estan cada dia o els bussejadors. O sigui que jo crec que tota la informació i totes les fonts d'informació són molt vàlides per això, perquè nosaltres potser hem de fer un seguiment amb 13 espais, però estem en determinat moment en aquests espais. Per molt bé que els coneguem, ens perdem dades. Clar. La pregunta que us anava a llançar és d'Antoni Corcó, que us felicita, i et pregunta a tu, Cristina, quins reptes hi ha per poder trobar els sistemes marins sorrencs i SOMS a l'hora de trobar aquests indicadors i quina metodologia fer servir per les mostres. Clar, aquest és un repte que tenim, gràcies, Toni, perquè, clar, estan molt enfocats en ecosistemes bentònics rocosos, de fons de roca, i això jo crec que és tradicionalment per a l'equip científics que estan involucrats i tal, i també per la vulnerabilitat, vull dir, però sí que és veritat que, per exemple, tenim un repte molt gran a la xarxa Natura 2000, que, clar, jo parlo del seguiment de Posidònia oceànica, però és que si no hi ha Posidònia, hi ha Cimodocenodosa, hi ha Zostera nolti, i són fanerògames que hem de començar a tenir en compte perquè també tenen un paper. És veritat que no són emblemàtiques com Posidònia, potser no perquè clar, Posidònia és una dinàmica més lenta i la que ens preocupa més, però sí que amb l'ampliar, amb aquesta visió, hem d'incloure noves espècies que no estàvem mirant. Clar, el problema d'aquests indicadors que tu dius és que, clar, ens trobàvem, per exemple, que, clar, la directiva Hàbitats, aquí, a l'annex 1, en els hàbitats marins, que és el que us comentava al principi, clar, ens ho ha posat molt difícil, perquè realment han fet èmfasis en hàbitats molt concrets, com Posidònia, i per tant, ara no ens importa res ni la Cimodocea ni la Zostera a nivell europeu, sembla, però que, clar, nosaltres hem d'adreçar. I també a fons sorrencs, clar, aquí la història és trobar els indicadors que siguin prou, el que us deia, abundants, visibles, i aquí sempre, clar, anem, o que no requereixin metodologies molt invasives de presa de mostres o molt laborioses de fer al laboratori. Per tant, aquí tenim un repte molt important que encara no hem resolt. Precisament, al voltant de tota aquesta obtenció de dades, ens pregunta el Javier Calzado si hi ha algun tipus de repte o problema, limitacions, des del punt de vista tecnològic per accedir a les dades que necessiteu. Clar, nosaltres és el que heu dit, utilitzem tecnologia, o sigui, heu dit aproximacions molt bàsiques. Per què? Per això, perquè sí que la Judit ha dit hem ampliat el pressupost, però també hem ampliat els espais. Vull dir, clar, no tenim tants de diners com per fer els seguiments que ens voldríem i tal. Clar, jo, per exemple, una eina, i ara s'està discutint i hi ha gent que està, per què no utilitzar els drons per fer aquest seguiment dels hàbitats marins. Clar, tenim qüestions metodològiques que sí que s'estan avançant, però que encara no ens permeten utilitzar aquesta
supermetodologia molt concreta en el seguiment del dia a dia, perquè a nivell de recerca, tècniques de telemetria, per exemple, el grup del Bernat, l'Hereu ja els està posant a punt, coses més concretes també, jo què sé, seguiment amb drons d'hàbitats molt sumers sí que es pot fer, però clar, després quan vas en fondària ja no, aleshores és un tema que s'està debatint molt avui en dia, no s'està incorporant en el seguiment dia a dia per això, perquè estem basats en resultats molt robustos i que ens garanteixin, però sí que s'estan com fent inclusions i anant utilitzant tècniques que ens aportin informació complementària. Moltes gràcies. Una de les limitacions, lògicament, és la fondària, no? Vull dir que el seguiment, potser és la limitació principal, que fem seguiments, però no podem baixar molta fondària perquè es fa amb ampolla. Per tant, aquest seguiment ens fa un seguiment de la part més, com, Déu-n'hi-do la fondària que arribem, perquè arribem a 40 metres, però la part més soma, l'altre, creiem, en alguns casos, és un dels reptes també dels debats, de ser introduir ROVs o introduir altres tècniques. De moment ens hem quedat una mica amb això que prou de feina tenim, una mica d'estabilitzar el seguiment i veure una mica això, com la implementem a tots els espais i a partir d'aquí ja veurem si podem donar resposta a altres neguits o... Moltes gràcies. Doncs una miqueta per tancar, que ja estem a l'hora. La Laura ens ha compartit una reflexió que jo també escombraré cap a casa i ha parlat de l'educació ambiental, que és bàsica, perquè tot aquest coneixement la gent hi participi. Jo escombro en el meu sentit que també la comunicació científica jo crec que és essencial, perquè al final és el que deies, Cristina, el pas també d'aquestes persones que hi tenen accés, com un bussejador, com pescadors, està en la consciència ambiental. Llavors, poden passar de ser persones que tenen un impacte a ser persones que ens ajudin a aconseguir aquestes dades i a cada cop millorar aquest seguiment i que sigui més precís i més ampliable a més zones. Llavors, només donar-vos les gràcies, esperar que hagi estat útil per totes les persones que ens heu acompanyat i ens veiem al proper Cafè Prismàtic. Moltes gràcies, Cristina i Judit, i fins la propera. Moltes gràcies. D'acord, moltes gràcies. Només una cosa per afegir, que no ho hem dit, però que el seguiment marí sí que té una web, que es diu seguimentmarí.cat, per tant, que allà estan penjats tots els resultats, vull dir que si algú vol una mica més d'informació, vol seguir-ho per Twitter o Instagram, jo crec que també. Sí. Per fer una mica de publicitat abans de Sí, també. Moltes gràcies per convidar-nos i per l'atenció. A vosaltres per venir. Gràcies a tots. Adéu. Gràcies.